Marcat per la nova normalitat, així ha estat l'assaig de Clitemnestra a la Casa dels Noms, avui a la Misericòrdia. Lluny de la representació que la tradició occidental fa de Clitemnestra, aquesta producció, dirigida per Agustí Villaronga, sensibilitza la seva figura. És un personatge considerat com una traïdora, usurpadora, adúltera, un personatge sempre, durant molt de segles, tractat amb molt menyspreu. La filla de Clitemnestra va ser sacrificada pel seu pare, Agamenón, i Clitemnestra va venjar la seva mort. Ho sé. És que m'espero un ganivet afilat per acontentar els déus. Aquesta venjança, històricament, ha servit per crear un missatge misògin que mostra Clitemnestra com la representació de la maldat. Amb aquesta obra s'acerca a humanitzar el seu personatge. Tractar aquest sentiment que tots puguem tenir dins, no? És justícia, no és justícia el que fa. Aquí és el que plantegem i aquí hi ha la feina de posar-se en pell de la Clitemnestra. Del 24 al 27 de setembre, al Teatre Principal de Palma, podeu redescobrir la figura de Clitemnestra, com una dona que no acata normes i que lluita pel que creu. Ifigènia, així, esclar.